S'ha presentat a Gitart, el Festival de Dansa Contemporània de Figueres. Es farà del 3 al 5 de juliol i hi participaran més de 60 ballarins de diferents països. Llavors vam rebre més de 150 formularis d'inscripció i d'aquests 150 n'hem escollit uns 25. És a dir, que n'hi haurà 25 actuacions d'uns 60-70 ballarins de diferents països, d'uns 12 països diferents, de tot el món. És a dir, que vindrà gent d'Amèrica, gent d'Austràlia, n'hi haurà gent del Regne Unit, etc. The world. Després, companyies que podem destacar dins de la programació, així que són més importants, és Lockheed The Dance, Moving Productions, Middleton Corpus. Són companyies que són independents i que estan començant en el Regne Unit. Després també hem estat mirant per aquí a Espanya què és el que es mou i també companyies que nosaltres coneguem, i més que res aquí a Espanya es mou el flamenc, la dansa espanyola, etc. I hem intentat també portar una mica de dansa espanyola i flamenc. Les actuacions, totes gratuïtes, en horari de tarda i nit, es distribuiran en 4 espais de la ciutat. A la plaça de l'Ajuntament es veuran tot tipus d'actuacions. A la Casa Empordà es veurà actuacions, més activitats, més tallers, és un lloc més de trobada on es podran fer classes, etc. En el Museu de l'Empordà es podrà veure més performance, és a dir, que els ballarins o les companyies estaran amb el públic, exposicions fotogràfiques, escultures, etc. I a la plaça de les Patates és on volem, diguéssim, tancar aquest festival. Els dies previs al festival també hi haurà petites improvisacions per anar escalfant l'ambient. A Gitart coincidiran 2 festivals més el dissabte 4 de juliol a Figueres, Designa i Beats and Fish, moda, disseny i música electrònica en convivència amb la dansa contemporània. I el que sí que s'ha intentat i que s'ha aconseguit és que hi hagués relació, sintonia i coordinació dels 3 esdeveniments. I per tant, d'alguna manera seran activitats complementàries, que també és important que hi siguin. De fet, amb el Beats and Fish, amb Designa, ja han programat que siguin igual, vosaltres també amb Designa ja s'ha coordinat. I realment sí, serà un cap de setmana ple, però també val a dir, aviat sortirà publicat tota la programació de l'estiu i realment tenim un juliol, aquest any el juliol a Figueres, si no recordo malament, Pep, em sembla que hi havia 5 dies, només hi ha 5 dies que no hi ha cap acte cultural a Figueres, dels 31 de juliol. O sigui que, bé, anem avançant cada vegada més. Agitar és un projecte premiat per les beques Agita de l'Ajuntament de Figueres que ha realitzat diverses activitats a la ciutat en els darrers mesos. Vol ser més que un festival de dansa i esdevenir una mostra d'art. Així també hi haurà exposicions de fotografies, escultures i vídeos. També, entre d'altres, hi haurà un concurs d'Instagram i es crearà una flash mob.